Bona nit. Un grup de familiars de persones residents a la Fundació Antònia Roura de Granollers s'ha organitzat per crear l'Associació de Familiars de la Fundació Antònia Roura, una entitat que neix arran dels efectes de la pandèmia a les residències de gent gran i que vol unir forces amb la Fundació per millorar el dia a dia dels residents i els treballadors. En parlarem avui a l'Hangar amb Fèlix Ruiz, presidenta de l'entitat. I a la secció del dia coneixerem a la Daniela Terol. Té només 12 anys, però ja porta mitja vida dedicada a l'skate. Actualment és la novena millor skater del món. És de Barcelona, però entrena a Canovelles. La Judit Fernández ha pogut compartir una estona amb ella. Com sempre farem també el cop d'ull a les xarxes socials i parlarem d'altres temes d'actualitat. Comencem. Familiars de persones residents de la Fundació Antònia Roura de Granollers han unit forces creant l'Associació de Familiars de la Fundació Antònia Roura, una entitat que neix amb l'objectiu de millorar el dia a dia de les persones residents i treballadores d'aquest centre, sobretot arran dels greus efectes de la pandèmia a les residències de gent gran. De moment són prop d'una desena de famílies que volen treballar conjuntament amb la direcció del centre, impulsant diverses accions. Coneixem més detalls dels seus objectius ara a l'espai de l'entrevista de l'Hangar amb Fèlix Ruiz, presidenta d'aquesta nova associació. Saludo ara la Fèlix Ruiz, ella és presidenta d'aquesta associació de familiars de la Fundació Antònia Roura de Granollers. Benvinguda, gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. Comencem a parlar, si et sembla, primer una mica dels orígens d'aquest projecte, d'aquesta nova entitat que heu creat. Com sorgeix tota aquesta idea? La veritat és que sorgeix a partir d'un grup de WhatsApp de familiars, perquè en els moments més durs de la pandèmia, al març del 2020, ens vam trobar que no teníem possibilitat de comunicació, ni teníem una comunicació fluida amb la residència, ni teníem una comunicació fluida entre nosaltres. Abans tampoc és que parléssim cada dia amb tothom, però sí que com ens veien mal entrar i sortir, teníem més comunicació. Vam crear aquest grup de WhatsApp per intentar estar una mica més connectats i poder explicar-nos les inquietuds. I arrel d'aquí vam començar a explorar si valdria la pena fer una associació legal per intentar treballar junts. Amb quins objectius? Quines són aquestes metes una mica que teniu sobre la taula? Els objectius, el principal objectiu és formar part del funcionament de la residència. El que ens vam trobar en el seu moment és que nosaltres no comptàvem per res. Només comptàvem perquè ens donessin les explicacions del que passava o del que podia passar. Però no ens tenien en compte per cap situació. I principalment el que volem és demostrar que els familiars formem part d'aquell lloc. Per nosaltres no és una residència. És el lloc on viu la nostra família. Per tant, és la nostra llar, la nostra casa, com quan vas a veure els teus avis a casa seva. Per tant, volem poder participar de, no totes les decisions, però sí d'algunes decisions que es prenguin a la residència i, sobretot, demostrar al patronat i a la direcció que se'ns ha de tenir en compte per alguns temes. Què penseu que ha estat el més destacat que ha posat de relleu la pandèmia pel que fa al funcionament de les residències? Podríem parlar en general, vosaltres coneixeu més en concret el cas d'aquesta Fundació Antònia Roura, però al cap i a la fi ha estat un problema que s'ha viscut a moltíssimes residències. Sí que és veritat que cadascuna té la seva personalitat, diguéssim, però jo crec que principalment és veure els residents no com a clients, sinó com a persones que ja no formen part de la societat. És a dir, se'ls té allà dins i se'ls tracta allà dins com una cosa a part. El personal també és a vegades escàs i molt poc professional, no perquè elles no hi posin voluntat, sinó al contrari, perquè sort de les professionals que hi treballen molt sovint, sinó perquè públicament no es demana uns requisits molt professionals per poder treballar en una residència. I moltes vegades les persones que estan allà necessiten una atenció ambulatòria, no només donar-los de menjar i netejar-los, sinó una atenció molt més global. I jo crec que l'altra banda també ha posat de relleu
que aquestes persones és com si no tinguessin drets, com si no tinguessin voluntats. S'ha fet i desfet amb la seva situació com altres han volgut. I hem de pensar que aquestes persones, fins que arribi el dia de la mort, tenen els seus drets com tots nosaltres. Què ha estat el més dur d'aquest període, sobretot aquests primers mesos, no? Que van ser els més xocants a nivell de pandèmia, els que van agafar més d'imprevista equipaments com les residències, eh? A veure, els familiars, pels familiars el més dur ha sigut la incomunicació. O sigui, el fet de no poder veure el teu familiar, sí que hi parlaves, sí que feien videotrucades, però no el pots veure, no pots copsar realment com es troba, com està. Això ha sigut el més dur. Però crec que el més dur ha sigut per ells, pels residents, perquè hi ha moltes realitats diferents. Hi ha familiars, hi ha persones que viuen allà, que tenen una agilitat mental, una situació mental, que poden comprendre les coses, però hi ha d'altres que no. I en molts casos es poden haver sentit com que el familiar els ha abandonat. I crec que la part emocional ha sigut de lo més dur que ha passat en tots aquests mesos. En una mica aquestes informacions, en aquestes notes de premsa que heu enviat, explicant una mica la vostra formació, destaqueu que voleu treballar conjuntament amb la direcció de la residència, que en cap cas la creació d'aquesta entitat és anar en contra d'ells. No, ni molt menys. O sigui, nosaltres el que volem és col·laborar. Sempre diem que si fem una crítica serà una crítica constructiva. Entenem que hem de formar equip, no hem d'anar... O sigui, la direcció i el patronat de la residència han d'anar pels un lloc i nosaltres per un altre. Al contrari, es tracta de poder tots junts trobar els millors camins perquè la situació millori, perquè es facin les coses millor, perquè es tingui en compte més la qualitat emocional de les situacions, de les persones, de les famílies, les necessitats, perquè allà dins, com et deia abans, hi ha moltes realitats diferents. No necessita el mateix una família que té el seu familiar que pot caminar que una altra que té el seu familiar enllitat, diguéssim, en els últims mesos o període de la seva vida. No és el mateix. I la residència pot tenir molt bona voluntat, però si no els ajudem a entendre què necessitem en cada situació, és difícil que es puguin cobrir totes aquestes situacions. De quina forma ho voleu fer? Com penseu que pot ser una mica la vostra participació? No sé si de fet teniu accions ja sobre la taula que us agradaria dur a terme. Ara, les línies principals que volem cobrir és la part assistencial i sanitària, és a dir, volem estar al cas de com funciona tot el tema dels ratis del personal en funció dels residents que hi ha, com funciona tot el tema psicològic, la cura, una mica el tema sanitari. Però, per altra banda, també ens volem implicar amb el tema emocional. I per aquí tenim al cap a fer diferents accions, també lúdiques, que puguem contribuir a que els residents tinguin aquells moments d'esbarjo, d'alegria, que els ajudin a estar una mica millor emocionalment. Actualment, quina és la situació que hi ha a la residència? Suposo que després de tot aquest període de vacunació... Sí, tothom diu igual. La cosa s'ha tranquil·litzat. Bé, no ho sé, t'ho pregunto en aquest sentit. Sí, sí. O sigui, la vacunació ens ha ajudat a estar més tranquils pel que fa a la salut. És a dir, a Roura es van vacunar tots els residents les primeres 3 setmanes de gener. Ja fa 4 mesos que estem vacunats i no hi ha hagut cap cas de Covid. Què suposa això? Que no han hagut de tancar. Perquè quan hi havia un cas de Covid, tancaven, marcats els protocols per a la Generalitat, tancaven i durant 15 dies deixaves de veure el teu familiar. Què ha passat? Que això no succeeix gràcies a la vacuna. Llavors, aquesta situació ha millorat pel que fa al tema sanitari i al tema de salut. Ha millorat una miqueta el tema de poder veure el teu familiar. Les mesures s'han relaxat una mica. Que aquestes mesures no van en funció de la situació de la residència o la situació dels residents, van en funció del que marquen els protocols de la Generalitat per totes igual. Sí? Clar, això fa que nosaltres com a familiars tinguem la sensació que encara no se'ls deixa veure. Vull dir, sí que els podem anar a veure, però ni molt menys la vacunació ha fet que torni a ser una mica... a obrir les portes. És a dir, jo porto un any sense accedir a l'interior de la residència. Quan abans jo anava quasi cada setmana a veure la mare i entrava, me l'emportava a dinar, portava els meus nens a veure la iaia, els nens s'asseien a les faldes d'altres avis,
amb el que això comporta de normalitat i de disbauxa per tothom que està allà dins. Aquestes coses ja no es poden fer. Llavors, el fet que hi hagi una porta que no podem traspassar, per molt que hi hagi vacuna, per molt que a nivell de salut es trobin millor, més tranquils, a nosaltres encara ens pesa el tema emocional. Quanta gent sou aproximadament actualment? De moment representem a 8 famílies, perquè estem germans, i en total representem a 8 famílies de les 40 i pico que hi ha de residents a la residència. Sí que és veritat que hem començat, per això fem notes de premsa i ens volem donar a conèixer, perquè, clar, per al tema de la llei de protecció de dades, la residència no es pot donar el contacte de les altres famílies. Llavors, l'única forma de... l'únic vehicle de comunicació sou o els mitjans de comunicació o, per altra banda, la residència, que si nosaltres li enviem una comunicació amb ells, ells ho fan arribar a totes les famílies de les que tenen correu electrònic, que tampoc són 100% de famílies. Em comentaves abans de l'entrevista precisament que també demà, crec que m'has dit, feu sí. aquesta primera assemblea amb les persones associades, suposo que també una mica per donar-vos a conèixer, per donar a conèixer la tasca que voleu dur a terme. Sí, és, principalment és per el que se'n diu ratificar la Junta Provisional, que hem estat els que hem anat construint tot això, i juntament amb els socis a repassar el projecte que tenim pensat per realitzar el 2021 i a poder aprovar-lo, discutir-lo i que surtin idees de quines coses poder fer aquest proper any. Com es poden posar en contacte amb vosaltres les persones que us estiguin escoltant i que puguin estar interessades? Pues tenim una web que és afar.cat i allà tenen un formulari de contacte o fins i tot un formulari de registre de soci. El registre de soci és totalment gratuït, no cobrem cap quota i no està tancat a que tinguis una persona ingressada a la residència, sinó que pensem que és un tema de tots, que si qualsevol persona, qualsevol ciutadà vol col·laborar, donar un cop de mà amb aquests temes, doncs pot fer-se soci de l'associació. Doncs aquestes dades que ja estan donades, les persones que ens puguin estar escoltant i que puguin estar interessades ja saben com contactar amb vosaltres. Félix Ruiz, moltes gràcies per haver-nos acompanyat, per haver-nos explicat una mica aquest projecte que heu començat a tirar endavant. Gràcies. Molt bé, gràcies a vosaltres. Canviem de tema. El reclamat pas soterrat de la carretera C59 a l'alçada del cementiri de Caldes de Montbui podria ser una realitat a finals d'any. Les obres per construir-lo començaran la setmana que ve, tal com ha informat la Generalitat. El pas era una demanda històrica del municipi que s'ha accentuat en els darrers mesos arran de la mort d'una veïna de la població justament en aquest punt. Ens ho explica el cap d'informatius de Ràdio Caldes, Ramon Soler. Sense cap mena de dubte, la notícia més comentada aquests dies a Caldes és l'anunci per part de la Generalitat de l'inici de les obres, ja al mes de maig, del pas inferior per a vianants i ciclistes a la C59, que enllaçarà el carrer de Vigues amb el camí del cementiri. Pels qui no ho conegueu, el carrer de Vigues és un dels carrers que es fan servir més per sortir del nucli urbà i anar directament a la carretera, i just a l'altre costat hi ha el camí del cementiri. Què ha passat? Històricament, molta gent s'ha atrevit, diguem-ne, a passar la carretera, a travessar la carretera per aquell punt, que és un punt molt perillós perquè és una recta ràpida, etc etc. De fet, el 12 de febrer passat, aquest punt es va cobrar una víctima mortal, una dona va morir atropellada. Aleshores, què comprèn aquest projecte? Faran un vial de 360 metres per a vianants i ciclistes que connectarà amb el pas inferior. Faran un tercer carril a la C59 per poder girar a l'esquerra, si vas en sentit Sant Feliu, girar a l'esquerra i entrar a Caldes pel carrer de Vigues, cosa que fins ara no es podia fer, i els corresponents carrils d'acceleració i frenada. Tot això, en principi, s'hauria d'enllestir en 10 mesos i amb un pressupost d'uns 800.000 euros. Coses interessants. Juntament amb el pas que es va fer, soterrar també el polígon La Borda, es trenca aquesta barrera, que és la C59, dins del terme municipal de Caldes, es potencia la mobilitat sostenible a peu o en bicicleta a les zones de més enllà i es recupera aquesta entrada a Caldes pel carrer de Vigues, de manera que es descongestionen les altres. Per tant, una molt bona notícia. A
Avui a la secció del dia coneixem a la Daniela Terol. Té només 12 anys, però ja porta mitja vida dedicada a l'skate. Actualment és la novena millor skater del món. És de Barcelona, però entrena a Canovelles. La Judit Fernández ha pogut compartir una estona amb aquest prodigi de l'skate. Avui al que juguem hem vingut al Secret Spot. Aquí s'entrena la Daniela Terol. Té només 12 anys i ja és a l'elit de l'skate mundial. Hola, Daniela, què tal? Molt bé. Aviam, què t'enganxo fent? Què feies ara? El transfer de 180. Què és això, per qui no hi entengui? Són dues rampes així i tens que saltar fent una rotació de 180 graus de frontside, que seria de així. Hi ha dos tipus de rotacions, de backside i de frontside, que és cap a aquest costat. Déu-n'hi-do. Aviam, Daniela, tens només 12 anys i ets la número 9, la novena del món en skate. Com es fa això? Doncs, a veure, jo porto bastant temps fent skate i estic a entrenar molt i tens que fer bastants sacrificis. A veure, des que era petita tenia que entrenar bastant. I doncs algunes festes de compleanys, que de l'escola i això, doncs tenia que entrenar, però clar, després, quan guanyava la competició, em sentia molt millor. Quants anys fa que vas començar a fer skate? Tenia 6 anys i fa 6 anys que patino. I ara tinc 12 anys, fa mitja vida que patino. Per què l'skate? Per què vas començar a agafar el monopatí i dir, va, vaig a provar? El meu pare tenia un longboard, i un dia vaig anar amb ella a la pista i vaig dir, ai, jo vull provar. Li vaig demanar, me'l va deixar, vaig veure que m'agradava, que se'm donava bé, i quan vaig celebrar 6 anys ja vaig començar a anar a pistes com aquestes, a començar a fer trucs. Què sents quan ets damunt del monopatí? Doncs sento que sóc lliure, sento que una sensació de que et sents com sents com lliure, aquí sents com... A veure, no sé com explicar. No ho pots explicar amb paraules, eh? Sí, quan et surt un truc o quan has acabat la ronda i has anat bé i tot això, acabes com molt, molt, molt bé i se sent super, super bé, super guai. Com es gestionen les expectatives d'una nena que a la seva edat, amb 12 anys, ja competeix a nivell d'elit amb persones adultes? Bueno, a veure, de fet, sempre ha competit amb noies més grans, ¿vale? Que ara no en aquest nivell, però ja les categories, diguem-ne, les competicions de barri o de ciutat o després ja de Catalunya o a nivell nacional, sempre ha estat la més petita, o sigui, ha sigut que ha trencat els esquemes, per lo bo i per lo dolent. Aleshores, quan ha arribat a l'elit, per ella ha sigut natural. A Instagram també té un bon grapat de seguidors, eh? 12.000, si no m'equivoco. Sí, por ahí va. Sí, sí. Bueno, és una part més d'aquest esport. És un esport, els shows, és un show business. És esport, però el 40% és show. Aleshores, l'Instagram és molt important tindre-ho al dia i tindrà bon contingut i que li doni als seus fans el que esperen d'ella. Tant la seva mare com jo som qui gestionem les comptes, qui creem els creadors de contingut, i ella sí que també fa, però clar, la part grossa, diguem-ne, la portem nosaltres, la gestionem nosaltres. Vosaltres, amb la Daniela, acostumeu a competir més fora d'Espanya que no pas aquí. Per què això? Sí, hem tirat més cap a fora d'Espanya perquè aquí no està evolucionat de tal manera que hi hagi un context que sigui just per als participants. Estem parlant, les marques tenen els seus skaters,
i si les competicions les patrocinen aquestes marques, doncs, òbviament volen que guanyin els seus skaters. Aleshores, no sempre guanya el millor skater, sinó el que més influència té. No tindria que ser, però així, així és. Tinc molta por a les altures, però clar, ja des que era petita, doncs ja m'he acostumat a tirar-me de rampes grans i tot això, i també que n'hi ha com un truc per no tindre tant de vèrtic, que si poses a l'skate i mires cap a baix, es veu que n'hi ha una pendent així, doncs el que tens que fer és mirar cap endavant. Quin és el moment de la teva trajectòria esportiva que recordes amb més il·lusió? N'hi ha dos moments. El Campionat d'Europa, vaig quedar primera, i el del món, doncs jo estava amb la meva família, que també havia vingut la meva àvia a veure'm, i van començar dies que s'havien classificat a la final, i van dir, Daniela Terol, i vaig començar, em vaig emocionar molt, vaig començar a plorar de l'emoció, i els meus pares i la meva àvia es van posar molt contents, la meva germana m'estava animant molt, i doncs el dia següent era la final ja, i va ser una experiència superxula. I ara què? Quins objectius et planteges després d'això? Doncs n'hi ha una competició que és d'aquí uns mesos, i que si quedes en el pòdium et classifiques directament per a les Olimpiades. I també el meu objectiu que... Bueno, l'objectiu més top seria, doncs, anar als East Games i fer medalla. Doncs, Daniela, esperem que compleixis amb tots els teus somnis, amb tots els teus objectius, que segueixis treballant com ho fas, i deixem que avui continuïs el teu entrenament. Moltes gràcies. Parlem ara de Caldes de Montbui, perquè contemplar l'ara i l'abans d'aquest municipi és possible actualment gràcies a unes fotografies gegants que s'han col·locat davant d'espais destacats del poble. La mostra forma part de l'exposició Caldes Desapareguda i vol apropar d'una forma diferent el passat d'aquests espais al veïnat i a les persones que visiten el municipi. La Sònia Torres ho ha pogut comprovar. Hola, molt bona tarda. Així és. Nosaltres ens trobem a la plaça de la Font del Lleó, a Caldes de Montbui, on hi ha un plafó que està instal·lat just en aquesta plaça, i hi ha una fotografia que ens permet observar i contemplar com era exactament ara fa uns anys. Qui ens ho pot explicar millor és l'Anna Montleón, la directora del Museu Termàlia. Hola, bona tarda. Hola, bona tarda, benvinguts. Que vosaltres heu organitzat que hi hagi aquestes fotografies pels carrers del municipi, no? Hem posat 4 de fotografies. Les fotografies neixen arrel d'una exposició que és Caldes Desapareguda, i el que hem intentat amb les fotografies és poder ensenyar imatges de com ha canviat Caldes. En aquest cas, segurament, si ens mirem la fotografia, veurem que hi ha cases que pràcticament es conserven igual, mentre que a la Font del Lleó el que primer ens cridarà l'atenció és que s'hi accedia de forma frontal i que no tenim lleó. El lleó va ser l'any 27. També, si ens hi fixem, podem veure que bueno, el carro, els vestits i el canvi que ha tingut l'Ajuntament, que va passar de ser un antic balneari, durant una època va ser ajuntament, i als anys 90 es va enderrocar i es va fer un edifici nou. Aquests serien potser els canvis més evidents en aquestes fotos. Tenim aquesta fotografia aquí a la plaça de la Font del Lleó, però també n'hi ha 3 més a diferents llocs del municipi. Sí, n'hi ha una en el centre de Caldes, el que nosaltres anomenem la plaça del Canaletes, on també es veu des de la presència d'un cinema, que a Caldes ja fa molts anys que no tenim cinema, fins a la presència d'un bar, d'un quiosc, que era obra de Raspall. L'altra està instal·lada a la plaça Catalunya,
Per mi també és molt interessant perquè el que veus és que al carrer Font i Huet no hi havia cases, no hi havia la residència, i veus perfectament l'església. Actualment aquella foto és molt diferent de l'actualitat a la foto que hi ha en aquell espai. I després l'altra està instal·lada a l'antiga estació de tren. Caldes, des de fa molts anys no tenim tren, però encara es conserven algunes fotos de com eren les cases on vivien la gent que treballaven en el tren, amb les vies del tren, i a l'estació vam intentar, vam voler instal·lar doncs, una foto on es veiés l'antiga estació del tren. I d'on han sortit aquestes fotografies? Aquestes fotografies surten del fons de l'editorial F2, que ja fa uns anys va fer un llibre sobre Caldes i va recollir fotos de diferent gent del municipi que va fer aportacions voluntàries d'imatges, i ara van fer una edició especial de Caldes desapareguda. A partir d'aquest llibre que es va editar al Sant Jordi de l'any passat, vam intentar recuperar les fotos aquestes per poder fer una exposició. Aquí se'n mostren quatre en format gran, però vam intentar fer una exposició on es poguessin recuperar fotografies amb espais que han canviat del municipi. Perquè hem de dir que en el museu n'hi ha un centenar més. En el museu n'hi ha un centenar més, amb un format evidentment més petit, amb un format d'1:3, però en el museu es poden veure un centenar de fotografies de diferents espais i de diferents grups de gent del municipi. Que també ens ha permès conèixer la gent, no?, que vivia aquí a la vila abans. Sí, d'alguna manera et permet descobrir la gent i la gent li permet descobrir-se, perquè molta gent no se'n recorda que té aquestes fotos o que surten aquestes fotos, i això permet que la gent doncs, es trobi, es vegi i vegin doncs, hàbits que s'han perdut o entitats que ja no existeixen. Bueno, permet memòria històrica a tope, per dir-ho d'alguna manera. Moltes gràcies, Anna. A tu. També ens acompanya la Carme, la regidora de Patrimoni i Memòria Local. Bona tarda. Hola, bona tarda. Quin és l'objectiu d'aquesta exposició? Bàsicament ens agradava la idea de treure el museu al carrer, de que la gent pogués conèixer el que en aquest moment hi ha dintre del museu, l'exposició itinerant que tenim, i vam decidir fer aquests quatre plafons, que més endavant és molt possible que ja hagin arribat per quedar-se, i amb aquests plafons puguem anunciar les exposicions que fem dintre del museu. Quina ha estat la resposta de la gent? No, la gent li ha agradat moltíssim. És que, de fet, les fotografies han estat molt ben triades i són molt representatives. Estan ubicades exactament en el mateix lloc on es va fer la fotografia i es veu perfectament com ha canviat. I per què creieu que és important que això es mantingui en el temps? La fotografia, una de les fotografies hi surt la meva rebesàvia, jo no ho sabia. Quan vaig anar a veure l'exposició vaig veure que estava ella en allà i em vaig quedar molt parada. I és una de les fotografies que s'ha triat, que no la vaig triar jo, sinó que és una fotografia que té qualitat i s'ha triat per estar al carrer. I es veu perfectament com ha passat el temps, com ha canviat tot, però com en essència Caldes segueix sent la Caldes de sempre. Com ha canviat Caldes? Moltíssim, substancialment, sobretot per tema de mobilitat. Ara està molt més accessible. En les fotografies es pot veure que era complicat abans caminar per Caldes i sobretot transitar per Caldes era gairebé un repte. Els carrers eren molt estrets. De mica en mica s'ha anat eixamplant tot. Hi ha més espais oberts, més espais verds. És un poble per viure-hi ara. Moltes gràcies, Carme. Gràcies a vosaltres. Doncs ja heu vist unes fotografies que permeten conèixer el passat de Caldes de Montbui. Qui ho vulgui gaudir de les altres fotografies ho podrà fer al Museu Termàlia fins al 30 de maig. Fem ara un cop d'ull a les xarxes socials. Avui comencem amb aquesta piulada de la Biblioteca de Caldes de Montbui, que recorda que avui és el Dia Internacional de la Conscienciació sobre el Soroll. Precisament per això ens posa tres exemples dels tres llocs més silenciosos del món. Els podeu conèixer a través d'aquest missatge a Twitter. Seguim parlant de Caldes de Montbui ara amb aquesta piulada de l'Ajuntament del municipi que explica que el Museu Termàlia prepara unes portes obertes a l'antic Col·legi del Carme i una exposició de fotografies cedides per la ciutadania. Si en teniu, les podeu fer arribar al museu o a termalia@caldesdemontbui.cat. Teniu temps fins l'1 de maig. I avui acabem amb aquesta proposta cultural a Granollers. L'entitat Jazz Granollers organitza aquest divendres l'últim concert del 31è Jazz Granollers Festival. Serà al casino a les 8 del vespre amb Lluís Vidal i David Xirgu i el seu projecte Carla Blay Songbook.
Doncs amb aquest repàs a les xarxes socials nosaltres acabem. L'Hangar torna demà, com sempre, després de l'Info Vallès. Bona nit.